Aquest cap de setmana, Castelldefels acollirà la trobada nacional de bastoners de Catalunya número 41. Entre d'altres hi participaran els bastoners de Terrassa, que precisament ja han organitzat aquesta gran festa en dues ocasions, l'any 2006 i l'any 2012. En parlem amb Adrià Ortiz, president de la coordinadora de Vall de Bastons de Catalunya, i amb Teresa Garcia, cap de colla dels bastoners de Terrassa. Comencem. Teresa, Adrià, Adrià, Teresa, què tal, com estem? Molt bé, molt, bé. molt bona tarda. Bona tarda a tothom. Uh, escolteu, per començar, és que ens heu omplert aquí una mica la, <laughs> la, el quarto de, de tot de coses. Uh, M'imagino que tot això és vestuari, vestuari vostre. Comencem. Teresa, tu mateixa, tens aquí, veiem aquí al costat teu... Què tenim aquí? Espardenyes, mocadors... Sí, tenim la, les espardenyes de setbetes vermelles que són, bueno, aquestes són així, tenen una mica de solera, són molt, molt antigues. Estan gastadetes, eh? Estan gastadetes, sí, perquè són de molts anys de, de ballar-la i només surten pel diumenge de festa major. Ah, només? Només. Aquestes només són, les faig servir pel diumenge de festa major. Després tenim el, el mocador que portem tots els, els companys de la colla, des dels més petits tots, i la faixa, que és un altre dels elements bàsics per, pels bastonis de Terrassa. En aquí a la finestra que ens tapa la, la, vista tenim tres banderins. Tres banderins. El banderí del mig és el banderí original de la recuperació del Vall de Bastons a Terrassa, el Sant Jordi de 1981, i els altres dos són dues rèpliques. El de la meva dreta és la rèplica d'una colla anterior de Vall de Bastons, de la Societat Joventut Terrassenca, de data del 1919, i l'altra és la rèplica d'aquesta del 1981, que és la de la nostra colla actual. I aquí davant tenim picarols. Aquí davant tenim els camalls, amb 25 picarols per cada cama. Són uns picarols molt, molt específics, que costen molt de trobar, i bueno, estem intentant localitzar-ne de nou. I la fandilla, que és un altre dels elements bàsics del vestuari dels bastoners de Terrassa. déu nhi I veiem que el color que domina és el vermell, però aquí hi ha més que vermell. Adrià, sí. què passa aquí? Veiem un blau i un verd. Sí, cada colla té el seu mocador, el seu color característic i aquí tenim, la Teresa ens ha presentat bastoners de Terrassa, jo he volgut portar tres mocadors, un dels quals és Terrassa que ha presentat ja la Teresa, els altres dos doncs, són el verd de bastoners de Sabadell i aquest blau amb aquest escut de bastoners de l'Autònoma. Són les tres colles en les quals he actuat oficialment. Molt bé. I els bastons, quan els havíem deixat, em sembla, no? I els bastons. Molt són... important. Sí, sí. Molt sí. bàsics per poder fer són ball de bastons. Que són de pi, d'alzina? No, aquests? són, són d'alzina, especial... han d'estar una alzina ben seca. Uns quatre anys, uns com a mínim, de... per anar bé. Mm. I les hores són tornejats, agafo, eh? Sí, sí, agafo. Són tornejats perquè la part de... va de baix, està amb aquesta forma ah. per poder per agafar nomic, amb força, amb... amb una empunyadura. Normalment aquí porten una veta, en el cas dels grans és una veta negra, en el cas dels nens, que no caigui, eh? perquè no, es, no salti de la mà, en el cas dels nens d'entre de, 10 i 12 anys és de color groc, els més menuts la tenen de color vermell. Molt bé, comencem, doncs, si us sembla, parlant d'aquesta trobada nacional de, de dissabte, Adrià, tu que ets, ets el president de la coordinadora, quantes colles teniu apuntades, com, com anirà això? Bueno, uh, estem a l'última setmana, a la recta final, i ara tenim ja més de 50 colles apuntades. Com bé deia el Marc Galí, l'antic president, en una altra entrevista en aquest programa, sempre hi ha una oscil·lació entre 50 i 60 colles, vull dir que ja estem en aquest, en aquest interval. Segur que se n'apuntarà alguna de més en aquesta setmana, en l'últim moment. I, bueno, eh, uh, la número 41, com tu comentaves, organitzada per la colla jove de Castelldefels i que té un element nou aquest any. Ah. Un element que, tot i no ser vell, no, no haver estat a les 41 eh, trobades, doncs sí que podem dir que, si més no, des del 2000 no ha passat mai, que és bé una colla de fora de Catalunya. En aquest cas, els bastonets del Llemesí, que a través de les seves festes de la Mare de Déu de la Salut eh, pertanyen de, des de fa 5 anys, si no m'equivoco, al patrimoni material de la humanitat. Ah, i bueno, a partir de contactes de l'any passat doncs, els vam convidar a participar en aquesta trobada i efectivament aquest mateix divendres doncs, els tindrem aquí a Castelldefels per gaudir dissabte de la trobada i per gaudir de tots els nostres companys i companyes bastoners i bastoneres. Una trobada nacional que, que a Terrassa ja és una cosa sí. molt familiar, no? Sí. sí. Ara recuperarem imatges del, de la darrera del 2012. L'heu organitzat en dues ocasions, el 2006? El 2006 i el, el, 2008. 2008. I el 2012. La del 2006 era amb motiu del 25è aniversari de la colla i la del 2012 una mica doncs, va ser a proposta de la coordinadora, dir necessitem i vam dir nosaltres ens hi posem i vam tirar endavant amb la segona vegada de realitzar-la. O sigui, és un any que va quedar una mica orfa. Una mica orfa, I... sí, a, a nivell de colles i de coordinadora, i aleshores, com que nosaltres ja ho havíem fet en una altra ocasió, doncs ho vam tirar, vam tirar vam, pel dret. Que de fet, us... les imatges aquestes es veu, ara passaven, es veia la ballada final a la plaça oh, Nova, que de fet vam ocupar tota la plaça <laughs> completament plena de ball de bastons de tot arreu. A vosaltres us costa poc que us diguin les coses, sí, no no, que primera, no, amb... no va caldre insistir, no? No, no, no? no, de fet no van insistir gaire, una mica de peixet i nosaltres ja, ja ens vam posar a treballar en, en organitzar aquestes macrofesta bastonera. I Adrià, per properes ocasions, per els anys propers, ja teniu en un, un una mica qui són o això es tria cada any d'un any per l'altre? A partir de l'any vinent s'està es escrivint i redactant un nou protocol de trobada perquè les colles que vulguin organitzar-la, doncs, presentin el seu projecte amb un any i mig d'antelació i aleshores triar-ne això a un any vista uh, o any i mig, la, la següent no, la, la, d'entre dos anys, no diguem-ne la trobada. I sí, de moment a paraula, no a paper, però sí a paraula, doncs tenim ja paraulades bastanta, bastantes edicions. Sí? Ara estem al 2016, com a mínim eh, tenim interès fins al 2020 de, ah. de colles que vulguin fer-ho. O sí, sigui, a Teresa no cal que patiu No si cal que patim, ens si podem esperar. podem esperar, a, Haurà fer... esperar. A... a la tercera edició. Esperarem a fer la tercera i potser serem la primera colla que en fa tres. Però bueno. uh, sí, que Sant Cugat és l'altra que en fa dues, no? L'any sí. que ve fa la segona. L'any vinent Sant, Sant Cugat fa dues, exacte. Tot i així és una colla diferent, la, la colla que va organitzar-ho crec que farà 15 anys era l'Esbart, ara és una colla que, que es va cindir de l'Esbart i és la colla de bastoners de Sant Cugat pròpiament, que en motiu del seu aniversari doncs, farà l'any la, això, vinent, el 2017, la, la següent edició de la trobada nacional. Ah, Teres, jo no sé si jo he tingut l'ocasió d'anar algunes trobades de nacionals. Sí. Ah, sempre vaig sembla que sigueu els que sou més. No sé si és veritat que és la colla bastonera a Catalunya amb més gent o, o no, però realment Uh, hi ha vegades que heu arribat a ser 150 o... Bueno, de fet, sí que som de les més nombroses i el que sí que tenim és que som de les que aconseguim arrossegar balladors i músics amb menys nombre en aquestes trobades. Aquest any està, potser serà dels anys que serem menys gent, però... Això no... què vol dir, 160? No, no, no. 160 ja ens agradaria. No, no hem arribat a ser tants mai. Però sempre hem arribat més de 60 i al centenar, en algunes ocasions. Uh, Adrià, uh, abans que parlaves del Marc Galí, que vam tenir aquí, tu ho comentaves, sí. eh? fa un any, sé que era el maig de l'any passat, just quan deixava... Sí, principis de maig. Quan deixava el càrrec, un Terrasenc, que havia estat el president de la coordinadora nacional de Vall de Bastons, i deixa el càrrec i l'agafa un altre Terrasenc. En aquest cas, tu, 22 anys, l'any passat en tenies 21... 21, sí, sí. <laughs> Aquests càrrecs de, de, de presidents de federacions, que no és, no és ja d'una colla local, sinó que ja és d'una agrupació nacional, m'imagino que tendeix a ser-hi president una persona amb experiència, no? que porta molts anys en el tema. El fet de tu llançar-t'hi d'aquesta manera de dir, vinga, m'hi poso, tu vas rumiar molt, com va anar això? No, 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 va rumiar, no t'enganyaré no, no, no. no perquè, a més, està a les xarxes socials, vaig fer un petit escrit dient el que pensava i el que havia passat, en el moment de l'assemblea, doncs, eh, la coordinadora, com a moltes altres entitats, doncs, no passava potser pels millors moments no va sortir ningú que tirés endavant, els representants de les colles que ja portaven potser més anys d'experiència liderant o portant endavant colles bastoneres, però bueno, no m'ho vaig pensar. Vaig anar allà amb la idea de, de fer feina per la coordinadora, potser amb una vocalia o alguna comissió i vaig sortir com a president. Les colles van, després d'una petita presentació i alguna petita esmena, van votar totes a favor de donar un vot de confiança a veure com sortia. Efectivament, si no m'equivoco, sóc l'únic president de federació que està per sota els 25 anys i gairebé crec que podria dir per sota dels 30. I de fet amb un equip que, col·laborador també molt jove. Eh? Sí. Cal dir que no és ell l'únic que està en aquesta franjada, sinó que l'equip en general de la, que ha sorgit de la, de la coordinadora és un equip molt jove també. Sí. I, i quin, quins objectius t'has plantejat per bueno, tu i la, i la nova junta, evidentment? Veniu d'una etapa del Mar Galí, persona que passa dels 60, però que té un esperit que, que podríem tenir de 22 també. Sí, perfectament. Quins objectius us heu marcat per aquesta nova etapa? Sobretot, i això és molt important, ho hem repetit moltes vegades, que tothom participi en aquest projecte. Uh, només per això ja hem creat, només, te'l comentes només, ja hem creat vuit comissions, vam crear tota una junta nova, diguem-ne, per participar, oberta a tothom, i la idea, doncs, és això, que tothom que participi en el món bastoner, sigui ballador, balladora o músic, pugui donar la seva. I a conseqüència d'aquesta, o a causa d'aquesta motivació, estem visitant, jo personalment estic visitant totes les colles bastoneres de, del país, de Catalunya, i a veure les seves inquietuds, què volen, què pretenen, què vol que sigui la coordinadora. Jo crec que aquest és, el, és la base i a partir d'aquí, doncs sí, no? doncs promocionar, promoure la difusió del ball de Bastons, una aspecte molt important que també ens hem proposat és fer aquest intercanvi amb colles de fora de Catalunya, Puig que el ball de bastons no és només a Catalunya, sinó que és a tot el món, i sobretot doncs, a fer una mica més de cohesió entre les nostres colles, que tothom es conegui, que tothom faci caliu, faci família. Uh, Teresa, després parlarem de la, dels bastoners de Terrassa, sí, sí. més en concret, però vosaltres, que sou una colla que ja gairebé funciona sola, amb molta, molta envergadura, mm -hmm. quin, quin servei us fa la coordinadora? Quin suport us dona o, o simplement és, hi sou perquè s'hi ha de ser? A veure, la coordinadora en un suport molt important, que és com hem crescut tant com a colla, doncs nosaltres tenim un, una assegurança de responsabilitat civil. I aquesta, aquesta assegurança doncs, està vinculada a la coordinadora i d'aquesta manera doncs, agrupa totes les colles que en formen part de la coordinadora. Per altra banda, qualsevol consulta o material que es, que es necessiti o que hi hagi en l'arxiu de la coordinadora es pot demanar per poder-ho presentar doncs, quan fem una exposició o quan qualsevol altre tipus de cosa, doncs podem demanar i la coordinadora doncs, fa aquest servei. Uh, una pregunta d'examen pel president. Senyor president. Vam <laughs> si em dir quan va ser i on va ser la primera trobada nacional de Vall d'Abaston. Sí, el 1975 a Santa Maria d'Oló. 76, em sembla. 70, no, 75. Sí? Ah, 75. Ah, pues el, el web teniu, ho teniu malament. Però saps quin dia? Ostres. No. 6 de juny, avui. Home. aquesta no la sabies, eh? S'ha preparat, per... per preparat per... a punt, eh? Estàs no, sabies, fer recerca, a fer recerca, a ah, fer recerca. bueno, ja dic, jo 16, la primera secrera... vaig anar a Sant sí? Pere de Ribes. Sí, sí, fa 40 anys, sí, sí, ja ho dic bé, sí. el 76. Eh, pensa que és el nombre la 41. Sí, la... no. Per tant, a, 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 a 2016, Clar, és del 41. Ah, exacte, ah, 76, és veritat. Avui fa, avui fa 40 anys de la primera trobada nacional de Vall d'Estat. Tens raó, tens raó. Tot això és casualitat, eh? no ho hem muntat. No, hem, no, hem, no, hem no estava buscat, eh? Explica... Uh, una mica, totes aquestes colles que vindran dissabte a la trobada nacional, la manera de ballar, perquè són diferents, els bastoners de Terrassa i diferents dels bastillers de bastoners de Sant Cugat. Hi ha moltes maneres diferents de ballar bastó, o n'hi no, ha mil, és a dir, no, no, hi ha poques maneres de ballar bastons, però diferents, o n'hi ha infinites? Infinites tampoc, perquè no són infinites colles. Però sé que et puc dir que són... cada colla té el seu estil. Per tant, si agaféssim totes les colles, ja no només de Catalunya, sinó de tot el món, tindries tan, tans, tantes maneres de ballar. Cap colla balla igual que una altra. Sí que és veritat, i així també ho comentava, crec, en el Marc Galí en, en l'entrevista que li veu fer, sí que hi ha regions que potser les picades o la manera, l'estil de ballar és semblant, però cap colla s'assembla i no necessàriament perquè estiguin a prop geogràficament parlant eh, uh, s'han d'assemblar. Cada colla té el seu estil i bueno, una prova fantàstica és potser Terrassa amb Sabadell i Sant Cugat que són tres colles molt, properes, molt properes i que no, i tenen, no tenen res a veure exacte. I tres, l'estil vostre com seria? El nostre estil? Pues sí, seria... com veieu vosaltres? Doncs pues com de bastoners de Terrassa. <laughs> Va, el, el nostre estil pues, és, no sé, ar, um, de fet, és, ja l'havíem ballat així, les colles que hi havia anteriorment, que després vam recuperar, i una mica l'estil és, doncs, té unes picades bàsiques, amb una molt típica és el rebatre, amb un davant-costat-davant, davant, a dalt o a baix, uh, té un sota-cama molt específic, que és sota la cama dreta, que no passa a gairebé cap colla. I l'altra cosa específica doncs, seria doncs, les posicions, que bàsicament són les dues fileres de de buit i que els, els valls doncs, es poden anar, fe... en la majoria de valls, es poden anar afegint grups de quatre fins que acabin els balladors. I, i a nivell, no, perquè el Vall de Bastons és un vall molt català, molt, molt d'aquí, sí. uh, deies que ara el Gemassí també, proximitat geogràfica, evidentment, uh però fora d'aquí, fora de Catalunya, el País Basc em sembla que també hi havia alguna cosa sí, semblant, també hi ha... a Irlanda em sembla, o la Gran Bretanya sí. també. Uh, són balls de bastons allò o és una altra història que simplement piquen en bastons? De fet, són, valls balls de bastons que han evolucionat cap a, un altres, cap a un altres vies, perquè un, vam fer una ballada a Pamplona amb un, amb un, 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 congrés internacional, o una ballada així, hi havia un grup de ball de bastons que venia del de Reina Unit, i, bàsicament, els seus bastons eren un, unes fustes adosades al cos. Però qualsevol repic en fusta doncs es considera ball de bastons. Però cada un ha evolucionat de maneres diferents. Bastons més llargs, bastons més curts, més llargs, més prims... Per tant, les picades i el so també sol ser diferent. Uh, potser parlem més aviat dels, dels bastoners de Terrassa, si us sembla. Uh, tu, Teresa, estàs gairebé des del... Des del principi, no? Gairebé, gairebé des del principi. Des de de fet, si la colla fa 35 anys que va començar, doncs jo em fa 34 que ballo. I has notat molt canvi en aquests anys? Ha evolucionat molt la manera de ballar, la colla, el, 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 la manera de fer de la gent? El que ha, el que ha evolucionat és la, la capacitat de créixer. Vull dir, durant... Hi va haver èpoques en què hi va haver poca participació de gent, que hi havia... Costava arribar a fer les ballades, la gent no, no s'acabava d'incorporar i una de les coses molt, molt importants i que ha fet la regeneració de la colla i aquest creixement important és aconseguir consolidar el grup de nens. El 1990 es consolida el grup de nens o les colles infantils com a tal i això ha fet doncs, aquest supercreixement de la colla perquè hi havia famílies que venien a acompanyar els seus fills i després es quedaven com a balladors a la colla dels grans. Llavors ara passar a l'inversa, potser hi ha algun d'aquests fills que van començar de petits que no hi és, però continuen els seus, els seus pares. Llavors hi ha hagut molt creixement, molts tallers a, molts tallers a escoles, a casals, que han fet doncs, aquest, aquesta consolidació del Vall de Bastons a Terrassa. Parles del 81, ho veiem allà el banderí, eh? 23 d'abril del 81, és a dir, que heu fet 35 anys, no? La diada que vau fer fa... La diada de Sant Jordi, sí. Allò és un marca una mica l'aniversari, no? Sí, sí, la data de Sant Jordi marca aquest... fer-se grans, aquest complir anys com a colla, i realment sí, aquest Sant Jordi en va fer 35, vam fer una... Tot i les inclemències del temps, vam fer una gran ballada a la Alba a Portbantalló. Amb la coral, és veritat? amb la que vam també coincidir amb el 25 aniversari de Coral de Torre al Palau mm. i la seva colla convidada de Ciutadella, de l'Escola de Ciutadella, i vam fer doncs, això, una, una gran ballada de ball de bastons i les, i les dues corals també van participar. I el diumenge següent, el 24 d'abril, doncs vam convidar a colles. Entre elles hi havia les colles en què en som padrins, que hem sigut fundadors o ajudar a crear mm. altres colles, com la d'Esplugues o la de d'aquí del barri de l'antipoble de Sant Pere, que, que s'acostumen a, a, ser dels nostres convidats. Uh, I Adrià, en el teu cas, clar, si estem parlant de 34 anys i tu en tens 22... <laughs> <laughs> si sí, tu no has no, fet... he dit que no quadrava. <ríe> <ríe> tu sí que ets més recent, com, com, com fa que et a la colla i com, com t'enganxes? Això potser em passa factura, eh? Aviso. <laughs> Començo el 2009, és el primer cop que aparec a la colla, que faig el meu primer assaig, diguem-ne, al desembre, i és a partir d'aquí que bueno, començo a venir. Com? Uh, uns balladors de la colla, la família Martínez Mata i la família Mayans, doncs em van convèncer per venir, jo volia fer coses noves i em van portar, no? Van haver d'aguantar-me durant molt de temps perquè no ho tenia clar i al cap de dos o tres mesos d'anar-me'n al darrere vaig fer el canvi de xip i, bueno, he dansat d'aquí, enamorat dels bastoners i, de, i sobretot els bastoners de Terrassa. De fet, molt tocat pel Vall de Bastons, no? Molt tocat, sí. molt tocat. Sí, de fet, l'hem vist, vist portant grups de nanos i ho vius, no? Sí. sí, no, però, sí. De fet, no pares, ja ho veus aquí amb tres, tres, colles, tres colles. no. <laughs> al llarg de la setmana crec que són un, dos, tres, quatre, com a mínim sis assajos de Vall de Bastons. de un. diferents colles, sí, sí. Uh, Teresa, tu estàs com a cap de colla del, sí. cap de colla i presidenta del, dels Bessones de Terrassa des de fa... Des de fa molt poc, Rèn, des, des de l'assemblea el... d'aquest 2016, a primers de març uh -huh. vol dir que... Uh, no et preguntaré, perquè no m'agrada preguntar pel fet de que siguis una dona perquè hem d'entendre que és una cosa normal que les dones siguin on han d'estar però el que sí que m'ha sobtat és que mirant una mica la, la, la junta sí. els quatre càrrecs principals sou tot dones això sí que, que és una cosa no tan habitual Bé. De fet, va, ha sigut una mica així, com molt a l'atzar, vull dir, no... Perquè, de fet, ja hi havia dos carres que ja el feien dones, gaire, de, a la, a, la, junta anterior, perquè, de fet, jo ja estava com a sots cap de colla, la tresorera no ha canviat i la secretària tampoc, que ja eren tres, pesos, tres persones importants a la colla. L'única sí que vam afegir un sots cap de colla femení, a més a més, per acabar de rodonir el quadre, però bueno, bàsicament és perquè, per donar nova, nova visió i nova gent a la Junta, perquè de fet la SOS Cap de Colla és, res, és recent a la colla, no tant com el, aquí l'Adrià, però sí que es va incorporar amb la, amb la incorporació dels seus fills a, a l'entitat. I llavors bueno, la meva idea era que fos, bueno, que en el futur, un, el nou cap de colla o la nova cap de colla fos algú que s'ha incorporat més recentment mm. a la colla i que ho viu com una cosa important o, o que forma part de la de la seva vida com una segona família. I en el cas de, de, dels bastoners de Terrassa, amb aquesta trajectòria ja tan, tan consolidada i tanta gent i que funciona gairebé sola, quins reptes t'has marcat? O us heu marcat també la Junta, en aquest cas? A veure, els reptes que, que ens hem marcat una mica, mm, voldríem arribar a a llocs de Terrassa que encara som un nen desconegut, perquè ja ens hi hem trobat en alguna petita incursió que hem fet al llarg d'aquests mesos molt intensos que hem viscut des de la incorporació de la nova Junta. Eh, necessitem arribar a zones més allunyades de que és bàsicament el centre o els barris col·lindants. Eh, quan, quan ho aconseguim, que és una de les coses que proposem o que ens agradaria, realment som molt agraïdes i això també comporta noves adquisicions per, per la colla. També es vol arribar més a nivell de les escoles, perquè sí que ho anem fent i, i sovint visitem escoles i els ensenyem ball de bastons, o hi ha algun mestre de música que, que ha vingut a aprendre algun ball i després el, el fa a la seva escola, però com una cosa una mica més sistemàtica o que, que sigui més popular, que arribi més a la gent. Uh, Teresa, en el teu cas no et preguntaré què té el Vall Bastons que enganxi, perquè ni te'n deus on recordar, però tu diries sí que ets més recent. Uh, què té el Vall Bastons que enganxi i si tothom pot ballar bastons? És a dir, es requereix algun algo especial, perquè hi ha molta gent que hi he parlat, per què no t'enganxes? no, és que jo no coordino bé, és que bueno, em fa mira... por, em pa gran... Em va perfecte aquesta pregunta perquè així podrà quedar això enregistrat i podré ensenyar-ho a tothom. Quan jo vaig començar a la colla, que tenia 16 anys, el ball més fàcil que era el virulet, que és el primer que ensenyem als nens i que enganxen en 15 minuts, nens de 6 anys, a mi em va costar fer-ho bé 3-4 assajos, per tant un mes. A partir d'aquí vaig fer el canvi de xip i vaig enganxar d'altres que eren més complicats. Però vol dir, amb el que vull, el que vull dir això, és que de, jo sóc un patata, no puc ballar, no tinc coordinació, no és l'excusa. No Tothom pot ballar ball de bastons sense importar l'edat, sense importar res. Vull dir que és una cosa tan, tan oberta i també per això enganxo amb l'altra pregunta, no? què trau del ball de bastons? Com comentava abans de tres, una segona família. Primer de tot és vas a gaudir, vas a gaudir en família, encara que no tinguis la mateixa sang, saps que ja tens una, una segona família. Fas exercici, no ens enganyem amb els bastons i coneixes a moltíssima gent. I gaudeixes, penso, i això també va molt cara als joves, no? Potser jo que sóc jove, doncs va molt a festes sanes. És a dir, tu passes bé i vas amb altra gent de diferent edat, de diferent, de diferent procedència, a passar-t'ho bé d'una manera sana, sense bueno, les tendències que hi ha potser més ara no tan sanes. No? És es que és un ball com molt inter, intergeneracional. Mm. Dir, pot, en, en un mateixa grup de 8 pot estar ballant el fill petit el mitjà, mm. el gran, el pare la mare, fins i tot els avis llavors és molt intergeneracional i la gent ho, ve, ho fa perquè ho fa en un grup, en, fa en família per, per què quan acabeu un ball crideu terra? Doncs de fet es crida a terra perquè és com el crit que tothom associa a un acabament també perquè una de les diuen Bueno, una de les creences que de procedència de Vall de Bastons era la fertilitat de la terra. Aleshores, el crit de dir terra en acabar, a banda de que tothom associa que el ball es dona per acabat, els músics i els balladors, doncs és una mica com el record de la fertilitat de la terra, que era una de les creences d'inicis de Vall de Bastons. Això és aquí per això, eh? Sí, això aquí, perquè, perquè altre ser... altres... Perquè després ser... altres coses. dius terra perquè te, se te'n va sí. la no. tantaixa de terrasenca i la gent sí. et pica el terra i no sap per què estàs dient terra. Sí, no, no, no. <laughs> perquè sí. és molt... Cosa, pues, terrassa, terra, vull dir, és molt el, la manera d'acabar aquí. Senyors, ho hem de deixar aquí, que se'ns ha passat el, ha temps. Una pregunta, vosaltres sabeu qui és el Joan Siurana? Joan Siurana? A mi sí que em sona molt el nom. Em sona el nom, però no... Ara el, veieu, el veieu, el veureu aquí... Veu aquí aquest senyor? Sí. sí. <laughs> doncs el tindrem, el tindrem la setmana que ve aquí, parlarem amb ell, podrem conèixer una mica més a fons. Jo abans que aquell, en la samarreta que tens aquí al darrere... I... Sí, exacte, fes la propaganda. Eh? Sí. No, no, no és propaganda, no. a part de que sí que és la propaganda, la de, és la de la és la samarreta d'aquest any de la trobada nacional, uh, és la M, la teva dona ens ha comentat que era la M, és un regal per tu, per les molèsties. Ai, ai, caram. <laughs> Molt bé, Així que doncs, moltes gràcies i us esperem puguis, aquest dissabte. Perquè dissabte puguis anar a Castelldefels a lluir la samarreta. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots dos. Per cert, Teresa, maques també les arracades. Sí, moltes. <laughs> <laughs> És que són un altre complement del ball de bastons. Uh, això avui sembla un, 2 3 amb tant problema. Ara recollim. Teresa Gracia, cap de colla, presidenta dels bastoners de Terrassa, gràcies. Gràcies, Quico. I Adrià, president del de la coordinadora de Vall de Bastons de Catalunya. També gràcies per ser aquí. A tu. A tots els que us vagi bé la trobada nacional de dissabte. Espera. I a vosaltres. Ens veiem la setmana vinent aquí al Quarto de Reixa amb aquest personatge que veiem ara, amb el Joan Ciurana, en Matraca. Que tingueu bona setmana. Adéu-siau. One, two. One, dance, one, two. One dance, one, two.